Això no es xupla? No. Bona vesprada a tots i a totes. Bé, la tercera xerrada en el cicle que estem duent a terme li toca a Enric Forner, president de l'associació Ateneu de Natura. Com ens hem dit moltes vegades, creiem que hem nascut en el segle que no toca, Enric. Per entendre aquesta informació cal que ens remuntem al segle del Renaixement, on els sabuts de l'època sabien de tot. Doncs bé, puc afirmar a boca plena que Enric és un personatge renaixentista. Tot i ser economista de professió, té una dedicatòria intensa a qüestions d'història, de sociolingüística, de biologia o de paleontologia. Disposar d'un ample ventall de cultura li permeten, les més de les vegades, vèncer, pot ser, i segons ell, el seu major defecte, la timidesa. Si l'hagués vençut de jove, ara potser el tindríem impartint classe en algun estament educatiu. De la mateixa manera que l'altre dia deia que a Miquel m'unia des de fa anys l'afició a l'ornitologia, he de dir-vos que avui em trobo presentant Enric gràcies a una mena d'azarosa benedicció sacerdotal. Sí, malgrat el que parega, ens va posar en contacte un capellà. El coneixem col·loquialment com el capellà. I no per les connotacions religioses, que ja només es queden en el subconscient cultural, sinó pel denominador comú de l'estudi dels fòssils. Varen passar d'una simple i vulgar telefonada a veure'ns junts buscant pedres del que foren animalots en el passat per les terres turolenques, o per les de Morella o les de Forcall, o de Navarra o d'Alacant, o presentant ponències i comunicacions a Madrid, a Castelló, a Almassora, a Onda, fruint en qualsevol cas del que avui ens ocupa, que són els fòssils. Però el propi devenir de les coses, on es barregen afició, interessos i reptes, fa que cada persona s'especialitza en una cosa. I si en conjunt Enric és un amant de tot tipus de fòssil, li agrada i estimula en particular la sistemàtica. I ja sabeu, sobretot els del fons, que la sistemàtica és una disciplina científica que s'encarrega de batejar, de posar nom i classificar les coses. En el nostre cas, de posar noms a éssers que fa milions d'anys estaven vius i que el pas del temps els convertim en pedres. No em resulta difícil ni em posa en cap compromís afirmar que Enric és el millor paleontòleg que tenim a Castelló. Dedicació i publicacions avalen aquesta afirmació. A les nostres comarques tenim un gran nombre d'aficionats a les pedres i en concret als fòssils. Ell, que ja dic que també ho és, però dona un pas més enllà, perquè la major part dels aficionats a la paleontologia ho fan des del col·leccionisme. Des d'un col·leccionisme massa de vegades poc ortodox, que comença buscant pedres o un jaciment i acaba a les fires o en internet venent allò que s'hi troben de més valor. Ell, en aquest sentit, també se suma als que tenim com a fita allò del conèixer per conservar. Els fòssils són patrimoni natural i l'estudi pot i deu acabar justificant la seva protecció. És una persona particularment meticulosa en molts àmbits del dia a dia i la seva meticulositat el du a investigar les coses a peu d'obra, a 1 o 2 pams del terra, o davant d'un microscopi o d'una lupa binocular. I producte d'això fou la magnífica troballa d'un cargol, que feu al terme de Cabanes de l'arc Joaquín Segura, al qual li dedica, en companyia de l'omnipresent capellà Sebastián Calzada, l'espècie que ara ens presentarà. Mai no ho diu, però opta a ser el tercer paleontòleg de la història en descriure espècies de fòssils castellonencs. Si no, ja no hi en du 10, i es col·loca, com dic, en tercera posició darrere de Coquan i de Calçada. Bé, vos deixo amb ell i espero que fruïu de les seues coneixences. Gràcies. Bona nit, moltes gràcies, Joan. Naturalment sempre et presenta un amic i et deixa molt bé. Sí que és veritat que ens hem equivocat i actualment només podem aspirar en aquells que ens interessen moltes coses a saber que ignorem moltíssim de molts camps diferents. Això és veritat, jo ignoro moltes coses de molts camps diferents. Bé, després de les dues conferències de molta volada, avui serà una conferència més a peu de terra. Parlarem d'un fòssil, una espècie nova, i és de Cabanes, un nou cabanyut que té més de 100 milions d'anys. Primer que res,
no oblidar-me, volia agrair-los a tots vostès l'assistència, alguns són repetidors i tot, per tant molt més encara, i volia agrair també tant a Ateneu de Natura, a Bancaixa, que ens ha donat suport, a la Fundació Caixa Castelló i a la Universitat Jaume I, que sempre ens deixa la sala magníficament, no? Bé, potser abans de parlar, com potser en la sala no sé, diré alguna paraulota o algun concepte que no esté present, voldria introduir uns conceptes previs. Què vol dir una espècie nova? Com deia Joan, ens agrada, als humans en general, alguns més que els altres, classificar totes les coses perfectament, tindre-les en caixonets, totes ben ordenades, i quan ens enfrontem en els animals, les plantes, les fongs, ens agrada dir, doncs això és allò, això és una prunera, això és un prunus domèstica, o això és una melé, és un prunus dulces, no? I ens agrada tindre-ho ben classificat. Què vol dir doncs espècie nova? Quan te topetes en algo i vas a buscar els caixonets per classificar-lo i no en trobes cap que li vagi bé, diem, no està descrit, tens que llegir tot el que s'ha escrit al món sobre aquest concepte i no està, continua sense estar, i al final pots arribar a la conclusió que no s'ha descrit, no té nom. Aleshores el que cal és descriure-ho, figurar-lo, publicar-ho, i entonces parlem d'una espècie nova. I demà ja no ho serà, quan tornem a fer un article un altre senyor, doncs ja serà una espècie coneguda. Descriure una espècie, bàsicament, avui en dia té unes regles, hi ha un còdic de nomenclatura zoològica que defineix com s'ha de fer, com s'ha d'anomenar, i bàsicament és publicar-ho en una revista científica, figurar-ho, vol dir posar dibuixos o fotos de com és l'exemplar, i descriure-ho literàriament, acuradament descriure com és, no? Veurem això. Un altre concepte que ens sortirà la conversa és holotip o holotipus, que és l'individu portador del nom. Això vol dir que quan un descriu una espècie, per exemple un fòssil, però seria similar en plantes o altres coses, agarra un individu i diu, este és el prototipo. I d'aquest individu anem a descriure'l, i una vegada descrit aquest individu en concret, el deposites en un museu a l'abast de tots els científics que en el futur vulguin contrastar aquell fòssil. Imagineu que demà a Armènia troben un caragol que semblant a este, doncs el científic pot anar al museu i dir, doncs és igual o no, és diferent. Si és diferent serà espècie nova, i si és igual dirà, doncs mira, igual que el de Cabanes. La localitat tipus per extensió és el municipi i el jaciment on s'ha trobat, on se va trobar l'holotip, on se va trobar per primera vegada el fòssil. I l'estrat tipus, estrat és l'edat. Al moment he dit, és un caragol que té més de 100 milions d'anys. L'estrat tipus és l'edat en què s'ha trobat. Bé, fetes aquests aclariments previs, d'entrada direm què és calçadina segurall. És un fòssil, és una espècie fòssil, és un animal marí, és un mol·lusc i és un caragol. Un caragol marí. S'ha publicat molt recentment, s'ha publicat en aquesta revista que veu ahir, que és la revista de l'Ateneu de Natura, el grup paleontològic i mineralògic d'Onda i el grup d'Au de Castelló, que es diu Nemus, publica revistes científiques, i este s'ha publicat en aquesta revista, en la revista que va sortir l'any passat, a final d'any. Per tant, tot i que té més de 100 milions d'anys, podem dir que és nou, molt nou. Com són els noms científics? Antes un xiquet m'ha preguntat, com li diuen? Bé, això té importància perquè fins fa poquet els geòlegs tenim quan posem el xip els anys funcionem per un calendari diferent. Fins al segle XVIII els noms científics eren un rastre, pràcticament una descripció llarga, i com els noms populars el problema que tenim és que en cada llengua són diferents i dins de cada llengua, en cada comarca o en cada poble a vegades li diem de manera diferent. Això fa molta complicació i va haver un gran científic suec, Carl von Linné,
a millor l'heu vist en la forma Linnaeus, en la forma llatina o Linneo, que va fer una sistemàtica, va ser el primer que va intentar una sistemàtica per a tots els éssers vius, i a més va introduir el concepte de sistema binomial. Sistema binomial vol dir que cada un, així com nosaltres tenim nom i cognom, per definir un ésser viu se fa en el nom de gènere i el nom d'espècie. Antes vos he parlat, una prunera és prunus domestica, un cirerer, prunus avium, que vol dir les prunes que agraden als pardals, avium és d'au, per la ulladeta Joan. Bé, nosaltres som homo sapiens, el homo neanderthalensis era un altre homínid, no? Bé, este còdic actualment està reconegut en tot el món, de tal manera que avui en dia se junta un científic de Nova Zelanda i un científic de Turquia i poden perfectament parlar de botànica, de les espècies que estan parlant sense cap mena de dubte. S'escriuen en cursiva, normalment els textos normals, bé, són noms que en principi venen de forma llatina o grega. Si parlem en una llengua moderna, doncs normalment l'escriurem en cursiva. I normalment, especialment en paleontologia, es posa darrere el cognom de l'autor que el va descriure i de l'any. Bé, per què este fòssil concret li diuen de gènere calçadina? I això és així perquè el descriptor va decidir posar-li el nom d'un dels paleontòlegs que més ha contribuït a la descripció dels fòssils de la conca sedimentària del Maestrat. Este fòssil, este senyor, com vos ha avançat abans, és el que Joan ha anomenat el capellà. El capellà és Sebastián Calçada Badia, és un doctor en paleontologia, és el director del Museu de Geologia al Seminari de Barcelona. Curiosament, un dels museus més antics de l'estat espanyol va ser tirat endavant dins d'un seminari, que té una certa contradicció perquè precisament tots els fòssils entraven en la contradicció, aportaven proves de la teoria d'evolució i en un cert moment hi havia una certa resistència per part de l'estament religiós. Bé, Estome és el que, a veure, el senyalaré, és este xicot jovenet que hi ha aquí, avui en dia té una certa edat, estarà per la 80ena, i justament en ell hi ha dos també vestits en l'hàbit religiós. Este és Bataller, és un paleontòleg, també capellà i valencià, de la Pobla del Duc, se diu, un poble que hi ha entre València i Alacant. En el seu moment va anar a Barcelona i ell va ser el director del Museu del Seminari, i de fet la revista que publiquen al seminari se diu Batalleria, en honor a Bataller. L'altre al costat, està fotos molt belles, són traspassats, és del doctor Vila, també era capellà, i aquest home es va especialitzar en l'estudi dels decàpodes, dels crancs. Ha fet estudis molt importants. Bé, el senyor Calçada, en la col·laboració de més gent altres vegades, ha descrit 35 espècies de les comarques de Castelló. Després de Coquan, el francès que va iniciar al segle XIX el gran treball, doncs és el més important. I per què es diu segurall? El nom d'espècie hem dit que es diu calçadina segurall. En aquest cas s'ha volgut, el descriptor li va voler posar el nom a la persona que li va comunicar el jaciment, on estava el jaciment. Joaquín Segura coneixia un jaciment que hi havia coralls, em va portar, i com miro cosetes molt minudetes, a més dels coralls van sortir una trentena d'espècies diferents. Este és Joaquín Segura Collado, que és un paleontòleg aficionat, un bon aficionat, és soci d'Ateneu de Natura i és un col·laborador actiu de... És un col·laborador actiu d'ADN. Avui no està, pobre, perquè treballa a la ceràmica i té tors. I una setmana li toca al matí, una vesprada, i sempre li l'encertem. Bé, també li va bé perquè com és molt tímid, i si parléssim d'ell, estigués la foto també, encara és més tímid que jo i se sofocaria. I algú a millor pregunta per què Segurall si el cognom diu Segura?
això està codificat, hi ha un article 31.2 que diu que el nivell d'espècies se té que fer en el genitiu del llatí, i si és masculí afegint-li una i al nom personal de l'home. Hi ha unes normes, els llatinistes, el Joan, que és renacentista i ha estudiat bastant llatí, m'ho col·labora. Bé, ara farem una excursioneta. Què és un epònim? Això d'epònim, potser és una paraulota que també vos sonarà rara. Epònim és quan se construeix una paraula per constituir un nom propi o un nom comú a partir d'un antropònim, és a dir, un nom d'una persona. Per exemple, a vegades se li posa al carrer Maura, això seria un epònim. Per exemple, Vicent Gual i jo estem estudiant els epònims d'un geòleg castellonet molt important, Royo i Gómez, que té moltes espècies dedicades, té un parc, el que diem per dibuix, és el Parc Geòleg Royo, però és que a més el museu més important de Colòmbia se diu Royo i Gómez, perquè ell va emigrar després de la guerra i ell va constituir el Museu Nacional d'allí, i té un epònim, però encara té més epònims. Hi ha una muntanya que es diu com ell, i la va dedicar un que no tenia nom, i Royo, vull dir que té un munt d'epònims. Feia gràcia això que a la millor certa gent li fa gràcia això de tindre en vida un nom d'algo, d'un estadi, una rotonda. Els futbolistes els posen rotondes i coses d'estes. En societat en general, normalment la gent, només n'hi ha un 1 per 1.000, que com a molt que arriben epònims. En ADN és un 12%, i al Consell Editorial del NIMU el 50% en perill de créixer. Bé, ara vaig arrere. La sistemàtica que diem. Bé, la sistemàtica, això dels caixonets, la manera d'organitzar és caixons més grans i caixons més minuts. Aquí anirem del caixó gran al caixó minut. He posat la sistemàtica de la nova espècie i al costat he posat la de la nostra espècie. El primer caixó, que és un caixó molt gran, és el caixó del regne. Allí hi ha un regne de les plantes, un altre dels fongs, els animals unicel·lulars, que a més hi ha un superregne de procariotes i eucariotes, però deixem-ho estar. Regne Animalia. En aquest nivell, en aquesta caixa tan gran, està el fòssil i també estem els humans, que també som animals. Som animals. Quan baixem al caixó, ja un poquet minut, el fílum, ahir ja ens separem. Els humans som cordata. Cordata és un gran grup que vindria a dir tots els que tenim la columna vertebral, un sistema nerviós en una columna vertebral. Ell és del grup Mollusca. Si baixem a la classe, els humans som mamàlia, som mamífers, alimentem els nadons en llet. Ells de la classe gasteròpoda, els caragols. És un grup molt gran, molt biodivers. Després dels insectes és el grup més biodivers que hi ha a la Terra. A més han colonitzat l'aigua salada, l'aigua dolça i fins i tot la terra, els pulmonats. Bé. Després baixaríem, el nom del nou fòssil és la calaixeta on està, és arqueogasteròpoda, que vol dir els caragols antics. Ja sabeu que nosaltres és el grup dels primats. I la família, ja venen noms un poc estranys, hi ha un Falidae, no té més importància, i nosaltres som d'Hominidae, i el gènere, hem dit que és Calçadina, nosaltres som Homo, i l'espècie Sapiens. Cal dir que en aquest cas no sols l'espècie és nova, sinó el gènere també és nou, perquè al buscar un caixonet on posar-lo no em vaig trobar cap, i van crear el gènere. Com són els actuals membres de la família Omphalidae? No n'hi ha cap. Estan tots extingits, són caragols molt antics, i això comporta un cert problema, perquè en paleontologia hi ha un principi, hi ha 2 o 3 bàsics, i un que es diu actualisme, que d'allò que no tens dius, bé, si aquesta família està viva o el gènere està viu i veiem que tots se comporten igual, per exemple que tots són filtradors o que tots són carronyaires, ens dona una idea que probablement el que hem trobat fòssil tindria una vida igual, si viu a poca fondària, si viu a molta. En aquest cas no podem especular, perquè jo considero que anar-se'n més amunt, com no hi ha congèneres ni confamiliars, seria un poc atrevit fer suposicions. Per tant, és una informació que no tenim.
Quina és la localitat tipus? És Cabanes de l'Arc, està a la Plana Alta, tots coneixereu el poble, és una gran taca d'albià que curiosament no havia estat fins ara estudiat per ningú, no hi havia cap treball. L'albià de la província no n'hi ha molt i l'únic lloc que hi havia estudis era de Traiguera. Bé, on se va sedimentar? A la millor vos crida algú l'atenció d'un animal marí, però a Cabanes no hi ha mar. Bé, penseu que ens hem de remuntar molt, més de 100 milions d'anys, i que les coses tot es mou. La terra no és estable, tot se va merejant, tot és qüestió del nivell de rellotge que tenim. Normalment la vida dels humans gastem un calendari i un rellotge, ja ens va bé. Quan parlem en geologia, la unitat quasi té que ser 1 milió d'anys. És molt de temps, però penseu que les muntanyes, perquè un riu s'endugui tota la terra, la muntanya a la mar, li costa una trossada. Bé, fa entre 150 i 170 i 100 milions d'anys ja estàvem el que avui és Cabanes. Tota aquesta zona que veieu era una part de mar entre continents, i imagineu per exemple com és ara davant de Castelló. Els rius, quan ve una riuada, arrastren terra i dins la mar hi ha animals que viuen, les conxes van quedant ahí, i quan arrastra terra va tirant terra damunt. Dius, és que quan ve una riuada només porta 1 centímetre, però poseu-li anys. 1 milió d'anys pot ser 1 milió de centímetres. Ja anem a 1 quilòmetre, no? Sí. Aleshores va estar actiu des del Juràssic precisament al final de l'Albià. Per aquesta època que vam trobar això, poc després van haver un procés de plegament. La placa d'Àfrica va topetar la d'Europa i la petita placa ibèrica, i se van plegar tot això que hi havia 2.500, 3.000 metres de sediment, se van plegar per la pressió, van aixecar les muntanyes actuals que tenim. Tot això hi va parar. Des d'entonces, aleshores, sí que ja no hi ha tornat a haver mar en Cabanes, no? A la Plana, sí, fa 4 dies n'hi havia. La Plana sí que és molt recent. La Plana, el que diem la Plana, el taronjal, no les muntanyetes que tenim dalt, són molt recents i poden tindre 10, 20, 40.000 anys, això és poca cosa. Era un golf que s'ha anat reomplint. Com podeu veure que es reomplix el Prat de Cabanes, que era una antiga albufera, s'ha fet un cordó i s'ha anat reomplint. Està en procés, no? Bé, quan va viure Segurall? Va viure a l'Albià. No podem afinar molt perquè no hi ha estudis geològics molt fins, però l'Albià estem en l'època secundària, el Mesozoic, Cretàcic inferior. El final del Cretàcic inferior, el final és Mesozoic, secundària, primària, secundària, terciària, quaternària. El secundari, Cretàcic i Cretàcic inferior, la part més alta. Molt bé, doncs per aquí, entre 100 i 112 milions, jo crec que serà per allà al mitjà, pot ser 105, no ho podem precisar, no tenim una datació absoluta de la zona, és quan va viure el nostre caragolet. Com era la Terra al final de l'Albià? Ja us he dit que la Terra es mou, les plaques. Penseu que això costa d'imaginar, però si penseu, quan veu un volcà, surt la lava i surt incandescent. El magma està espès, líquid espès, es mou. I la part del continent, les parts dels continents que estan en contacte amb l'aire estan sòlides, però estan, com diguem, surant i tenen petits moviments. Bé, en la història recent, en termes geològics de la Terra, abans estava tota la Terra unida en un gran continent que es deia Pangea. En aquest moment ja s'ha començat a trencar, i sobretot s'ha trencat, a banda de la part de l'Antàrtida, en 2 grans masses. Vos explico, el color fosc marró és terra emergida, el blau és mar de fondària i el blanc és mar, però és mar plataforma continental. Plataforma continental és que fins a uns 200 metres de fondària la mar és molt suaveta, és on rep el sediment dels rius i això, i després a partir d'allí ja fa una baixada forta
Entonces diguem que és la mar on pesquem i on hi ha la majoria de vida, la mar que hi ha davant, de poca fondària fins a 200 metres. El blanquet és mar, però d'això. Bé, vos dia que ja s'ha trencat, s'ha començat a trencar plaques i sobretot s'ha constituït ja un gran continent al nord, que és l'Euràsia, i Botswana al sud, encara Amèrica està junt, Amèrica al sud, en Àfrica, però pel mig s'ha constituït una mar important, que és la mar de Tetis, que està oberta tant per l'est com per l'oest. El futur, la mar Mediterrània estarà per aquí. Això és la plaqueta de la península Ibèrica, una plaqueta que és la part granítica, tota la zona d'Extremadura, tota la meseta, la part més oest, és una petita plaqueta que es queda al mig entre les pressions. La placa també girarà, s'obrirà i obrirà el Golf de Biscaia, girarà així en aquest sentit. Bé, podem veure un poquet més de detall pel que ens interessa. Això és el mateix però de més detall. On està marcat, això seria la conca del Maestrat i aquesta és la conca basco-cantàbrica. Té interès perquè algun del caragolet que l'hem trobat en Cabanes i també en Traiguera està en la conca. I un, si ho mira ara, diu té una volta per anar, no? Però en aquell moment està obert pels dos cantons i la comunicació era fàcil. Per tant, és normal trobar fauna d'allà i d'aquí. A vegades podíem trobar fauna fins i tot en Florida o en Califòrnia, perquè estava obert. Vos vull remarcar també, ja veieu que la zona on se va sedimentar és una zona de plataforma continental, és mar de poca fondària. Vos volia remarcar una coseta, mireu aquí, este paleomapa, este mapa de fa 100 milions d'anys, aquí té el paral·lel 30, o sigui que abans està per baix del paral·lel 30. Ho dic perquè després en tornarem. Avui en dia estem a Castelló al paral·lel 40. Paral·lel 40 estem 10 graus més al nord, que fent números la Terra té uns 40.000 quilòmetres, si compteu un quart de volta són 10.000, dividit per 90 més o menys 110, 111 quilòmetres per grau. Vol dir que estem en aquell moment estàvem uns 1.100 quilòmetres més al sud, el que avui podia ser Nova Orleans o podia ser Egipte, podia ser la part alta del Mar Roig, la part alta del Mar Roig. Per tant, guardem en la memòria aquesta informació. Bé, com era Calçadina Segurall? Bueno, Calçadina Segurall, afortunadament el jaciment hem pogut trobar algun caragol que després de netejar-lo està meravellosament conservat. Té algun trencament, això és que s'ha trencat perquè és molt finet, és planet i aquí hi ha un cert trencament. Bé, és un caragol. Si no se perden, farem perquè us feu una idea, perquè es veu molt gran, però un adult pot ter 8 mil·límetres, me passo 3 sobres, ho podeu mirar tots i espero que després tornen els 3. A veure... Dic que realment, i és un adult, és un adult, els més menudets tenen 1 o 2 mil·límetres, n'hi ha que tirar-se en terra i buscar-lo d'això. No tots estan tan ben conservats, òbviament, com eixe, perquè els caragols tenen un problema de conservació i és que la conquilla és carbonat càlcic, però normalment és en aragonito. L'aragonita és la mateixa fórmula química de la calcita, però no me digueu per què, encara no ho he averiguat en profunditat. En períodes molt llargs, més de 30 milions d'anys, l'aragonita se dissol en aigua i desapareix, i moltes vegades només ens queda el motlle intern. Per exemple, aquests caragols de xer tan gran normalment és només el motlle intern, el que ha quedat dins. Però aquí ells tenen una capa, la capa interna, la capa externa és de calcita i el més d'aragonita. Això és un avantatge, i este jaciment Mauminet extraordinàriament s'ha conservat. No sé si té alguna influència la manca d'oxigen o no, i sempre moltes vegades associada a minerals de ferro. Estes taques que no s'han pogut netejar, per exemple, això groc, això groc que veu aquí és limonita, un mineral del ferro,
I en el jaciment hi ha moltes coses de color groc, de color roig, de color fosc, que són les coloracions que donen els òxids de ferro. Bé, ja veureu que és un animalet minut i segurament per defenses una de les particularitats especials és que té dos corones d'espines que en aquest exemplar meravellosament s'han conservat i podem veure. Esta és una vista lateral, és discoidal, és com un disquet, si el aneu passant lo podeu veure. Té una boca perfectament redona i la volta queda canalada, és còncava, queda canalada entre les dues carenes en espines. Això m'ha provocat una de les coses més dubtes perquè, clar, quan l'animal va creixent, com això és còncau, se quedaria un espai entre una i l'altra, i el que fa és soldar, posar carbonat càlcic, però deixa com dos mitges llunes. Veu que ja està reomplit, hi ha molta diferència entre el sediment que s'ha reomplit i el que és la conquilla, la crosta, i hi ha com dos mitges llunes, i això em preguntava dubtes de què passava allí, si ho utilitzava per a aquestes conductes per a algo, com fan els amonits, que els amonits tenen un sistema fantàstic que els va permetre colonitzar el món. Els amonits és una classe de la classe cefalòpoda, és a dir, els pols i les sèpies dels mol·luscs. Per tant, encara que tinguin una apariència també de caragol aparegut com este, la primera impressió d'això dius és un amonit, són polps, eren polpets. El Nautilus és una de les espècies que va sobreviure a la gran extinció que va matar els dinosaures, i una adaptació que tenien meravellosa és que ells, a diferència dels caragols que van creixent i viuen a la mateixa cambra, ells tal com creixen tapien la part interior de la conquilla, fan com una cambra, un estanc, i van avançant, però tenen un sifó que comunica. Si heu vist un Nautilus ho heu vist. I això és molt important perquè els permetia entrar aire o no entrar aire, i fins i tot entrar aigua i no entrar aigua. Entonces ells eren amos del seu pes, de la seva densitat, que els permetia dir, pues, ara vaig a pescar a 20 metres de fondària, ajustaven la seva densitat perquè es quedessin surant just a 20 metres sense cap fent esport. Això es va permetre colonitzar les mars de forma pelàgica, els que naden, perquè la majoria d'animalets probablement viuen en terra, però alguns animals viuen nedant, com els peixos, són pelàgics, i els amonits van colonitzar tot el mar perquè ells anaven nedant i no tenien problemes a la fondària que els convenia. Bé, un altre tema singular és de les dues carenes, és que aparentment pareixen espines igual, però no, són totalment diferents. La carena superior és un semicon enfocat la part buida cap a la part que serà la boca, si li pegues la volta, i té una espina. I en canvi la part inferior són una carena de dos espines independents enfocadetes cap a l'interior, però són dos diferents ben marcades, no és un cono com ahir. Veu? A veure què més havia apuntat. Molt bé. A la millor això se fa un poc difícil, no? Aquí hi ha una ampliació, mireu sempre l'escala, la ratlleta esta representa mig mil·límetre. Veus? Les dobles espines de la cara inferior. La decoració i com queda acanalada la volta externa. I penseu que quan se junte és allò que vos dia que haurà de soldar, perquè si no es queda un espai buit molt gran. Perquè veieu que aquell estava trencat, vos he posat dos exemplars, no estan tan ben conservats, però en canvi conserven el centre. La protoconquilla està un poquet torteta, no arriba a ser heterostròfica, però veu que té un angle d'enrotllament així més plantaet, però després ja agafa blanc i tal. No vos he parlat de la decoració externa, però la decoració externa hi ha tres cadenes, tant per dalt per baix, en uns tubercles que se van projectant, i això dona sensació de tres espirals que van juntant-se, no? Com que precisament la família que vos dia en els treballs, tot el món dia és possible que alguns membres de la família faiguen com els amonits i faiguen tadics i tadiquen.
gràcies a un amic del Fin Sales, que se va menjar un poquet de dit mentre llimava, perquè no tenim una tecnologia. La llàstima que a la UGI no hi ha geologia i biologia, no tenim aparell. Vam llimar per comprovar que efectivament si hi havia tabics, i hem comprovat que no hi ha cap tabic. Va creixent, així com els amonits tenen tabics en el sentit transversal i viuen a la part de fora, aquí no hi ha cap tabic, no s'aprecia el tabic. En canvi sí que s'aprecia que entre una volta i l'altra, la volta, veu, la conquilla va creixent, i això és la part d'una volta i això l'altra. Sí que aquests tubets semillunes que veiem, se veu com que no està tot ple. És un encert que justament se queda llimat per ahir, però veu que se veu una part que està reomplit en color més fosc, que és sediment, per tant sí que continuen al llarg de tot el caragol. Bé, és un caragol menut, és planispiral, té forma d'un disquet. Sabem que és d'estrogir. Hi ha caragols de dretes i d'esquerres, però en este, si fos absolutament simètric, els que són discoidoidals no ho podríem saber, però este té una part, la part de baix és més ampleta, per tant, si això estigués estirat com un de forma cònica, el caragol creixeria així. I sabem, per tant, que este és d'estrogir, l'han posat en la posició en la boca a la dreta. En companyia de qui va viure, com diem, els estrats, tota la geologia, tot el que ha quedat registrat a les pedres té molta informació. A vegades diu, és com un llibre que té la història de la Terra, és cert, però naturalment és un llibre que falten moltes fulles i és parcial, però com tota història és parcial. Quan ens conten la història, una part ens conten uns personatges o un estat del punt de vista del guanyador, del perdedor, sempre del guanyador, però no és la història completa. Doncs ahí hi ha molta informació, però que si un intenta llegir-la pot interpretar moltes coses. Per exemple, anem a veure en qui va viure. Per poder veure qui va viure, primer que res hem de considerar si els animals que hem trobat fòssils ahir, els fòssils que hem trobat, van viure allí tots junts o estan arrastrats o els ha portat això. Si no estan arrastrats, podem fer la presumpció de que van viure junts. Per saber si han estat arrastrats o no, el primer que hi ha que veure és que si hi ha signes de rodament. Ja estan tots els caragolets ja sí que els heu mirat ràpid, us heu espantat. Molt bé. Si no hi ha signes de rodament, per exemple, si estructures com les espines, aquestes que han vist d'un caragol tan minudetes, penseu que eren molt minudetes, s'han conservat, vol dir que no ha rodat. Si la mar els hagués arrastrat, les cops ho hagués matxacat tot. Avui en dia, en qualsevol platja que hi ha un moviment fort, les conquilletes minudetes no viuen. Avui en dia també la majoria de diversitat, la majoria dels caragols són molt minudets, de menys d'un centímetre. Les espècies grogues, grans, són molt vistoses i les veiem molt, però si ve una platgeta de sorra fina i se posa en terra, veurà que hi ha molts caragolets molt minudets que són adults, que són grans. Bé, ens han trobat en companyia que van viure bàsicament coralls, i això també dona molta informació. Han trobat altres caragols, petxines, eriçons de mar, encara que no han trobat l'eriçó sencer, han trobat les punxes, les espines i peixos. En el jaciment, que per això era conegut, i això el nostre company anava a buscar un corall. Este és un corall gran, que pot tindre 3 o 4 o 5 centímetres, un corall solitari, que s'agarra per la punta al substrat dur, i n'hi ha de grans i menudets, però pot ser un corall, pot ser una cosa així gran i vistós. Aquesta espècie va ser descrita a Traiguera, és l'espècie absolutament dominant en biomassa al jaciment. El que més se trobava eren coralls, de fet Ximo més havia trobat coralls, són grans i vistosos. Trobar-lo a Cabanes és la segona cita, no s'havia citat a cap altre lloc del món, és un corall solitari, com vos dia va estar descrit a Traiguera per Reig al 1995. És l'espècie dominant. Bé, hi ha un altre corallet, este és molt més minudet, fa com a molt un centímetre de diàmetre, és com un botonet,
és com botaner, esta és la part de dalt, esta és la part de baix, s'uneix normalment a una conquilla, a una roqueta o algo, i este és el perfil. També va ser descrit a Traiguera, no li va posar el nom d'espècie perquè tenia pocs individus i per classificar els corals n'hi ha que fer talls, ha aparegut a lo del caragol, n'hi ha que fer talls per veure els septes interiors, i l'hem trobat a Cantàbria i estava a Traiguera i per tant a 3 jaciments. Junt en això hem trobat diversos caragols, per exemple, probablement esta és la Torquesia vibrallana, una turritela, veieu? Esta és molt freqüent, és un caragol típic en l'Albià d'Anglaterra i de França, és ben conegut i ben datat en aquest moment, en Traiguera també n'hi ha, i en la conca basco-cantàbrica també n'hi ha, per tant és un bon indicador de l'edat. I hi ha altres bivalves, hi ha una còrbula i hi ha diferents bivalves. No hem trobat eriçons sencers, segurament perquè la zona que on hi havia, en la zona coralina, hi vivien regulars i són difícils, però això és la punxa d'un eriçó, no molt afinada en aquest cas, però és un coral. Sabem que hi havia equineu i que hi ha equinoideus mos introdueix importància. Això són dents de peixos, com podríem veure en qualsevol mar, hi hauria una fauna molt semblant. En tot el que hem vist podem interpretar en quin ambient van viure. Bé, sabem que són marins i la primera pregunta que hi ha que fer-se és si és un ambient de mar de salinitat normal. Què vull dir quan hi ha salinitat normal? A vegades quan ens trobem en deltes o zones properes que són molt riques en fòssils, hi ha molta entrada d'aigua dolça i això suposa que certs animals no poden viure en una salinitat que no és la marina normal i sobretot no poden suportar canvis de salinitat. Dos grups d'animals que no poden fer això són els eriçons de mar, que si hi ha canvis se maregen, són molt delicats en el punt de sal, com alguns menjadors d'arròs, i també els coralls, no? Com que han trobat molts de coralls i com tenim restes d'eriçons de 3 espècies, sempre en les radioles, les punxes, podem interpretar en una gran certesa de que era de salinitat normal. Poca fondària, perquè m'atreveixo a dir que és de poca fondària. Per dir això, a banda que tenim el paleomapa, que sabem que és la plataforma continental, el que hi ha en coralls i molts de coralls, els coralls no viuen molt, quasi tots els grups associats a unes algues que incorporen. Viure en simbiosis en les algues té unes avantatges, que és la següent. Les algues, així com tots podríem dir-ho així, tots els animals i els fongs són paràsits, les algues i els vegetals són capaços de produir-se ells mateixos l'aliment o més a partir de la llum del sol. La fórmula meravellosa que sustenta la vida al planeta és convertir 5 àtoms d'aigua i d'anhídrid de carbó en l'energia del sol en sucre, i tots els altres, els que pareixem en ella, fem la inversa, convertim el sucre en font d'energia i liberem oxigen, l'oxigen que ha incorporat, cremem en l'oxigen el sucre i liberem anhídrid carbònic. Bé, el que vos dia, al viure en simbiosis vol dir que les algues necessiten la llum. La mar més transparent del món, més enllà de 100 metres, la llum natural no arriba. Aquelles aigües tan cristal·lines tant. Per tant, perquè visquen coralls, hi ha una fondària de menys de 100 metres en el millor dels casos. Per tant, no sabem si eren 80 o eren 30 o 20 metres, però en tot cas sabem que no eren 1.000 metres. Era una mar de poca fondària. Aigües càlides i subtropicals. Bé, recordeu-vos que estem molt més al sud de lo que ara estem. Primer punt. Segon punt, en aquella època la Terra era més càlida de lo que és ara. I tercer punt, els coralls, per exemple, són un grup que viuen en aigües de temperatures molt estables i relativament calentes. Si veieu on estan tots els coralls avui,
els grans esculls, l'Austràlia i tal, són zones en l'aigua encara està raonablement calenta i molt estable. I són molt sensibles. Una baixada de 5 graus pot fer un desastre. He afegit que podia ser, aquí he posat el condicional, que tot i ser mar, marina, de poca fondària, pot ser un ambient protegit. Què vol dir un ambient protegit? Si hi ha un escull, una barrera coralina, això fa que els cops de mar, quan hi ha temporals, no arriben en intensitat a la part interior. I per què he interpretat això? He interpretat per lo mateix que vos dia, que si hi ha estructures tan delicades i si hi ha estructures corals, vol dir que no estan somesos a una activitat violenta, perquè si penseu que cada any hi ha 3 tormentes o una cada 5 anys, tot això no es queda res, perquè això són animalets molt menudets i això remereja. La mar és un potent triturador d'energia. Per tant, jo interpreto que estaven en un ambient protegit. Potser hi havia barreres coralines, estem a la part interior, arracerada de mar oberta, i per tant no ens ha permès que es conserven bé. He afegit substrat tous perquè hi ha alguns bivalves que viuen colgats. És possible que hi hagi parts que hi ha coralls i després unes zones en sediment fi. Potser no estaven molt lluny del continent, hem trobat 2 trossets de fòssil de fusta, per tant no estem molt lluny del continent, encara arriba alguns sediments, per tant hi ha substrat tous. Bé. Ara només una noteta, vos feia una noteta en Castelló, potser les coses com més grans, nosaltres som un animal relativament gran, perquè gran, on està la mida d'aquest gran un minut? Mira, quan va haver l'impacte del meteorit fa 65 milions d'anys, se considera que no va quedar cap viu, cap espècie que sigués per dalt dels 40 quilos. Aquí diu 30, 40, 20 quilos. Per tant, som grans nosaltres. I ens agraden molt les coses grans. Si som més grans que nosaltres ja ens impressiona. Per tant, prestem molta atenció, per exemple, als vertebrats. Ens fascinen els dinosaures, a tots, als xiquets i als grans, a tots ens fascina. I vos he de dir que a dia d'avui encara no s'ha descrit cap dinosaure en Morella. La majoria dels dinosaures en Morella eren, per exemple, l'iguanodon benitensis, que era una espècie que es va descriure a Bèlgica. No vol dir que no n'acabem descrivint. De fet, hi ha grups estudiant i és possible que algun dia. Però en la província s'han descrit molts animals, però invertebrats. Fins a 136, quan van parar, no sé si era el 30 d'abril del 2014, a catalogar-lo, l'última catalogació. I si bé no hem descrit cap dinosaure, n'hi ha moltes espècies descrites. I fins a 25 dels 135 municipis de Castelló tenen espècie descrita, encapçalats, clar, per Morella, que només parlen dels dinos i vas allí i no veus ni al museu les espècies, però hi ha 31 espècies morellanes descrites. A Xar n'hi ha 21 i a Xar se van descriure els primers fòssils valencians i el Forcall n'hi ha 18 i després ja va una sèrie de ridisaules que són del terciari molt interessants, Cervera, etc. Bé, doncs en estos 25 municipis caldrà afegir des d'esta espècie Cabanes de l'Arc al llistat. No res més, gràcies per la seva atenció i si voleu preguntar alguna cosa estic a la seva disposició. Esta herramienta teóricamente el sistema para hacerlo esto correcto sería embutirlo en un epóxido, en una resina de estas, embutirlo y después limarlo. Como aquí no tenemos recursos, un amigo mío lo hizo un sistema bestia, se fue limando un poco el dedo y lo consiguió ahí, pero además quería yo hacer también un corte así para ver los canales aquellos que hemos visto, estos canales que apuntan, si al hacerlo así los puedo ver la forma medio luna.
Pero normalmente en algún grupo, en el grupo braquiópodo, por ejemplo, es muy importante la estructura interna. Y para hacerlo hacen el sistema imputir de algún sistema y luego en limas muy finas ir limando, puliendo, sacando una foto de 2 milímetros y van siguiendo así para ver las estructuras. Es un trabajo aburrido y pesado. Hoy en día he estado buscando por todo el mundo especialistas de braquiópodos porque tenemos algunos que me parecen interesantes y que no están estudiados y no encontramos. Todos son gente muy mayor y desgraciadamente una chica alemana que vivía en Portugal que mostró interés en estudiarlos falleció. No hay en este momento grandes paleontólogos y buscas y es una serbia de 70 y pico años, un ruso tal, un alemán, todo gente muy mayor. Da mucho trabajo porque hay que hacerlo en varios individuos porque encima son muy variables, no son como los caracoles, son muy variables de uno a otro dentro de la misma especie, varían mucho y hay que ver las estructuras internas. No tengo un sistema aún bueno para ahí hay una pregunta, a ver. Bueno, te explico. Cuando me llevó este amigo, el que Segura, Chimo Segura, que lleva su nombre, él buscaba esos corales grandes tan bonitos. Pero, claro, si tienes un yacimiento que sabe que hay cosas grandes, yo me fijo también en las pequeñas, porque las grandes ya las encontraron todos los franceses en el siglo XIX, y me tiro al suelo. Esta es la primera. Yo, como soy miope, veía bastante bien las cosas pequeñitas, ¿vale? Me tiro al suelo, si hace falta. Cuerpo tierra, pues que digo. Y en algún caso, en yacimientos muy buenos, también hemos hecho coger tierra, cuando hay mucho, porque si hay poquito no, coger tierra y luego con un sedazo, como se dice un sedazo, y ir con un tamiz, cada vez con un tamiz, con el ojo más pequeño, ir tamizando y luego que te queda un montón de cositas pequeñitas, pues con una lupa y un palillito vas mirando a ver si encuentro algo y cuando vale la pena. Y aquí realmente hemos encontrado cosas muy interesantes. Pregunta. Sí, hombre, sí, ¿cómo no? La bolsita. Sí, hombre, bien. Pensaba que volía dir. Sí, però anem a veure. No, podes mirar-lo més. Anem a veure. Tallar un os per veure la textura interior i tal. Tallar te minges. Perquè vos feu una idea, en un adult el màxim altura pot ser 2 mil·límetres i estava parlant que volia veure-ho tallat així. Si ho fas tallant, per fina que sigui el que talla, t'endús un tros molt important. Entonces, el sistema és anar llimant, anar erosionant i hasta que pots més o menys, clar, si no és matemàtic, no he pogut veure el canal perfecte, hola, bona nit, i anar fent-ho així. Per això, les tècniques que gasten en braquiòpodes és pegar-lo a una substància que tu pugues moure i al tindre-la fixa ja pot funcionar millor. Perquè recristal·litza. Però en les llimes no me'n recordo com se diuen, no sé què, una llima en un paper de vidre especial molt fi de no sé quina substància. El problema és aguantar-lo, perquè el que te diu el meu amic no sé com collons ho va fer, i un dia va voler fer-ho a mi i se va menjar un tros de dir, clar.
Clar, el problema és com aguantar-lo de forma estable. Per això el que fan és embutir-lo. Ah, sí, bueno, però ahí l'escala, no sé si és ahí 2 milímetres, 2 milímetres esta escala. I este és un individu gran. Este no l'han tocat, este és l'holotip, el que surt fotografiat és l'holotip. Molt bé. A veure. No hi ha fòssils molt grans excepte els coralls. Els coralls, que és com el corall de Traiguera, ese que han vist antes que hi ha. A ver, adelante. Uy, así que más mort. Seguramente un coral colonial. ¿Sabes la diferencia en coral solitario? Coral solitario es un individuo solo, como este, un coral. Pero los corales a veces se asocian y hacen unas estructuras que cada sale el plumero. ¿Sabes cómo son los corales? Tienen como unas plumitas y van captando las pequeñas partículas o seres vivos pequeñitos y se los llevan para la boca y se los comen. Pues se asocian y construyen uno al lado del otro, ¿eh? Se van multiplicando y eso pueden ser estructuras grandes. Muchos, y además muchas especies diferentes, una biodiversidad terrible. Habríamos de conservarlo. Sí. Sí. A veces incluso hay bioconstrucciones que son como grandes cosas redondas, que son las estructuras que han quedado los corales todos juntos allí, todas vivas. Sí, sí, importante. Y barreras coralinas. No, si es tan grande lo dejamos en la montaña, porque necesitaríamos un camión y además mi mujer me tiraría de casa. ¿Eh? Bueno, rotllet, a veure, anem a veure. Primer punt, el rotllo legal en Castelló està... Mira, esta setmana va sortir una cosa. Hi ha una llei marc que diu que quan un fòssil sigui relevant, l'administració el podrà identificar, conservar i passarà a ser patrimoni públic valencià. Com passa en tot el que vos comentava, fins ara l'administració valenciana només ha considerat relevants els jaciments d'ignites, de dinosaures, i 2 o 3 de vertebrats. La setmana passada va treure un altre, tots de València. En la província de Castelló només està el jaciment de la Vallivana d'ignites. De fet, un jaciment tan important al meu punt de vista com el de Ribesalba formalment no està protegit. Com està la vida dels jaciments? Els jaciments, alguns, els invertebrats, són extensos i pues, que hi ha heteràsters n'hi ha milions i trillons, no té més història. Com estan els jaciments? Molts jaciments, la intensa activitat dels homes que destruïm tot el paisatge, a vegades els creem i els destruïm. Què vull dir? Quan fas una pedrera, quan fas una extracció, per exemple en Traiguera, els treballs històrics se van fer en les pedreres que traïen l'argila per utilitzar en fent teules i rajoles, el rajolar Vinaròs de Benicarló i tal, i després el que han fet és reomplir-los, en el qual quan ho van obrir vam tindre un jaciment i quan l'han tancat hem perdut el jaciment, no? I sempre és un poc així. Quan hi ha obra pública, doncs, clar, fa cop, però fa forat i també es pot veure. Tenim l'avantatge en Castelló-Terol que com tenim un clima àrid hi ha molta terra exposada. En la conca basco-cantàbrica, per exemple, tenim un problema perquè tot és vegetació i no ho veuen. Ahir s'han de jugar la vida o anant als penya-segats de la mar, portant el llibre a les marees baix el braç i baixant per les senderetes dels perseveiros que es juguen la vida baixant, i quan baixa a la mar veure el tallat si han tret, o alguna obra pública, però les obres públiques en seguida se revegeta tot perquè ahir com plou sempre les plantes estan de categoria i ho tapen tot. Bé, en aquest sentit nosaltres sí que podem veure moltes zones de Terol, per exemple, és tot així. La zona dels ports
Sí que és veritat que en l'abandonament dels bancals i els cultius, a molts puestos que abans llauraven i es podien veure, normalment quan se llaura i després plou se queden els fòssils. Els fòssils que busquem nosaltres no els cabem, en mirem per damunt. No. Sí. Li va anar per pèls, que no sé. No les té totes, que quan ompliguen una altra. Sí, i això té relació en una cosa. I això té relació en una cosa. Els fòssils més ben conservats són aquells que estan en argiles o margues. Per què? Perquè vos dia que les muntanyes se pleguen i tal, i tenen una certa plasticitat, però per exemple quan estan en calcària, que això són sediments que s'han produït en fondes, quan se deforma tota la roca se deforma tot el que hi ha dins, els fòssils se deformen, mentre que l'argila o les margues, que són una mescla de calcària i argila, però hi ha molta argila, són plàstiques i no se deformen. És més, després quan plou se desagreguen també, que queda sencer, mentre que en una roca dura no hi ha una extracció possible. Bueno, pot ser, però és molt complicada. Normalment els fòssils no es conserven bé. Per què ho dic això? Perquè des del punt de vista de certes obres públiques, per exemple fer abocadors, és ideal les argiles perquè són impermeables, perquè el fem, la basura, genera uns àcids que poden arribar a contaminar la capa aquàtica. Entonces, la freàtica, l'aigua, que després gastem. Per tant, la preocupació principal quan se fa un abocador és que sigui absolutament impermeable i no arribi a la capa freàtica, perquè ens contaminaria l'aigua. Per tant, quan busquen un lloc ideal, busquen un paquet d'argiles molt bones. Les margues de Cervera són ideals, perquè la gent potser té un concepte equivocat, però les calcàries, la pedra dura filtra l'aigua, li costa però va filtrant i a més la dissol. Si poses un abocador damunt de calcària, al final els àcids produïts per la putrefacció acabarien arribant baix a l'aigua i contaminant. Per tant, sempre són candidats a un bon lloc d'abocadors. Tant les argiles de Morella, on s'han trobat els dinos, com les margues de Cervera, que són de la mateixa edat. De fet, en tota la zona dels ports, si vos fixeu, en tota la zona dels ports, no passa en altres llocs, el ramader o el llaurador masover que vol construir-se una bassa va a un puesto que hi ha bones argiles, fa un excavar, tira l'argila al comptat, ja té la cavitat i l'argila sense fer res, posa res i és una bassa. Més preguntes? Au valent. Número global, montonazo, que diría mi nieta. Montonazo. Mi nieta utiliza un término que es montonazo. Ahora, especies diferentes, pues es que pues tampoco lo hemos contado. Pongamos que más de 200 o 300 o 400, no lo sé, no los he contado. Solo he contado, eso sí, que he dicho de 136, las que se han descrito en Castellón entre 1859, que se describió la primera, hasta el abril de 1914, que había 136. Después ya se han descrito unas cuantas. Una esta, y luego una tortuga en Morella y alguna más que no me debo acordar. La más pequeña. Bueno, estos son muy pequeños. Hay cosas aún. Hay foraminíferos, seres unicelulares que aunque sean gordos, aunque son pequeños, en realidad tienen una célula que dices es muy grande, porque si todas las células fueran igual, hay foraminíferos muy pequeñitos. Van a publicar-nos l'estudi que van fer del discoidea. Discoidea decoratus. Un erizo de mar, pero pequeñísimo.
Estudiamos, su hermana los midió todos para ver la estructura de edad y había unos 1 o 2 milímetros de diámetro. Y los adultos no llegan al centímetro. Si un día vas a la playa, una playa fina, si vas a la playa de Castellón, ahí Castellón delante, a una playa de arena fina, algún día entretente mirando en la arena y verás que encontrarás caracolitos y conchitas muy pequeñas. Algunos son alevines de especies más grandes, que son pequeñitos, pero algunos son adultos y son pequeñitos. Las hormigas son pequeñas, ¿vale? Uy.